Bones tardes, el meu nom és Joan Serra. Vaig ser durant un parell d'anys, del 2008 al 2010, el director de continguts del Pla Estratègic de Turisme de Barcelona. I ara m'han fet una pregunta al respecte de què espero i si crec que serà important o no una conferència com la que tindrem el mes d'octubre, la conferència sobre turisme responsable a Barcelona. És evident que una conferència d'aquest tipus el que fa és ajudar a Barcelona, per una banda, a posicionar-se com una de les ciutats més importants en el món des del punt de vista turístic, però no tan sols des del punt de vista turístic, sinó des del punt de vista de la seva expertise en turisme. Recordo, quan fèiem el pla, ja vàrem dir que coses com aquestes, el desenvolupament de congressos pioners que s'estan desenvolupant al llarg del món, però mai s'havien fet a Europa ni mai s'havia fet a Espanya, seria algo interessant que nosaltres poguéssim desenvolupar. Doncs bueno, ha arribat el moment. Aquest mes d'octubre, durant 4 dies, es desenvoluparà aquesta conferència sobre turisme responsable, sobre les destinacions, i Barcelona té molt a dir. Té molt a dir perquè és una de les principals ciutats del món i és una de les ciutats que ha lluitat i està lluitant molt per alguna tan important com que tant els turistes com els residents convisquin amb l'èxit del turisme. I això no és fàcil, perquè sabem que contra més desenvolupes el turisme, contra més èxit, entre cometes, tens desenvolupant el turisme, vol dir que més turistes venen a la ciutat i per tant vol dir que a vegades tenim problemes de convivència entre els turistes i els residents. Doncs veritat, això és el tema que cal abordar. Com aquestes relacions entre turistes i residents es porta de la millor manera possible. Llavors, jo espero molt d'aquesta conferència. Hi ha 3 dies d'un panel important de persones que parlaran respecte a com és possible que el turisme i la qualitat de vida dels residents sigui algo no incompatible. Jo dic que aquest és el gran missatge. Hem de compatibilitzar els resultats pel turista i pel resident, perquè sense un no hi ha l'altre i sense l'altre no hi ha un. No podem tindre una ciutat que sigui exitosa turísticament i tinguem els residents en contra. I per altra banda, no pot ser tampoc que tinguem una ciutat que vol viure també del turisme, que vol que el turisme sigui una àrea econòmica important que doni llocs de treball i tinguem els residents en contra. Per tant, aquesta compatibilització entre turistes i residents crec que és el més important i espero que algunes llums ens ajudi a entendre i a veure el proper congrés del mes d'octubre. Gràcies.